nivell d'estudis, tipus de feina, origen nacional, accés a l'habitatge, estatus migratori, nacionalitat, identitat de gènere. Són categories que permeten a les ciències socials recopilar informació estadística i descriure la complexitat social. Si analitzem les societats mitjançant aquestes categories en conjunt, la imatge que obtenim dels diferents grups socials i dels seus comportaments és més precisa que si ho fem per separat. A l'hora d'analitzar les desigualtats socials, per exemple, s'ha demostrat que existeixen categories estadístiques associades a privilegis i d'altres associades a desavantatges. L'existència de categories socials privilegiades i categories socials desavantatjades indica que existeix una desigualtat social, és a dir, que l'ordre social és injust, ja que mentre alguns grups se'n beneficien, d'altres en pateixen les conseqüències negatives. A la nostra investigació, trobem que els privilegis i desavantatges coincideixen amb grups socials específics. Analitzant les dades de la població espanyola de més de 39 anys al 2018, hem pogut comprovar com es fan patents les desigualtats en les tres classes socials. Mentre que les classes privilegiades, aproximadament el 13%, tenen un alt nivell educatiu, accés ràpid i sense endeutament a l'habitatge, condicions laborals estables i feines ben remunerades, la vida de les persones de classe mitjana, el 64% de la població de l'estudi, està marcada per l'endeutament, les barreres d'accés a l'educació superior i trajectòries laborals que no permeten el desenvolupament personal. A l'altre extrem de l'estratificació social, és a dir, entre les classes populars i excloses, el 23% de la població, trobem persones en les que conflueixen tots els desavantatges, que no gaudeixen de cap dels beneficis del desenvolupament social d'un país d'ingrés elevat com Espanya. Persones a les quals les hipoteques i lloguers els suposen més del 40% dels seus ingressos, vivint a llocs petits, amb poques credencials educatives i situacions d'atur o ocupades en feines mal remunerades. A més, trobem que la confluència de desavantatges socioeconòmics entre adults s'associa amb matrimonis i emparellaments inestables i trajectòries laborals precàries. Al contrari del que passa a les classes privilegiades. La investigació en aquests àmbits ha demostrat que els contextos familiars i laborals que cada classe social ofereix als seus fills i filles són decisius en la transmissió de les desigualtats d'una generació a una altra. I quan aquests contextos són adversos, s'ha demostrat que afecten de manera negativa als menors en aspectes com la socialització, l'aprenentatge i el desenvolupament de la persona al llarg de la vida. Per tant, qualsevol intent de reduir la desigualtat social hauria d'abordar tots els elements que intervenen en ella, tant des del punt de vista de la garantia d'ingressos, com de l'accés a l'habitatge, la feina digna i l'educació. Més informació a la pàgina del projecte d'investigació www.set.cat.